Amb la Mireia Ruiz Castilla, que és la cap de cirurgia plàstica de l'Hospital Quirón. Molt bona tarda i gràcies per acompanyar-nos al programa. En relació amb tot aquest debat que estàvem tenint, aquest augment del 20% de cirurgia que s'ha detectat arran de la pandèmia, com s'ho explica? Té molta relació amb totes aquestes reunions de teletreball, amb el fet que estem més a casa, amb el fet que anem amb la mascareta posada i que potser només ens queden els ulls al descobert? Què ha passat? Ha passat una mica de tot. Ha passat que el pacient o la persona es veu molt més. Estem en una pantalla en directe, que a més estem superampliats i superaprop, i es veuen totes les imperfeccions que, com molt bé un col·laborador ha dit, no t'estàs mirant tota l'estona en una pantalla quan estàs gesticulant o parlant amb algú. Ara, per exemple, jo estic parlant amb vosaltres i no m'estic veient. Si m'estigués veient, segurament començaria a detectar petites coses. També, no, estàs perfecta. La mascareta... Sí, faig petites coses jo també. També el fet de portar la mascareta ens focalitza molt una part de la cara. I no només això, o sigui, ara estem en una època de pandèmia en la que potser hi havia gent que ja s'estava plantejant algun petit retoc, alguna petita cirurgia o alguna cosa que, pues, pel que fos, la feina no ens acompanyava o... I ara estem confinats, estem a casa, estem en repòs i com a molt tenim un ordinador davant. Ja. I això ajuda. De tota manera, doctora Ruiz deia, jo també he fet petites coses. Quan parlem de petites coses, perquè, vaja, jo no diria que vostè s'ha fet res, perquè la veig molt natural. Sí, sí, sí. A què ens referim? Sí, perquè és cert que quan la Sílvia deia, perquè clar, a vegades la gent es passa i llavors veus unes cares que dius, sí, però per què s'han fet res? Però si estaven la mar de bé. Sí. Per què es Mira. Passa la ratlla aquesta? I quina és la, ja. la gent queda com a... artificial. Ja, enganxada al tema de la cirurgia, sí, que primer comencen a fer una cosa, després una altra i una altra, i no poden parar. Crea una addicció, això. Jo sempre m'agrada parlar una mica amb exemples, no? Sí, sí. Tothom té una mica en ment la Melanie Griffith, no? Va tenir una joventut que era una dona molt guapa, molt atractiva, i de cop un dia va passar que a mi em costava reconèixer-la, la vaig veure en una pel·lícula i no sabia què havia passat. Sí, sí, va ser terrible. Va passar del 0 al 100. Això, en aquest món, si busques naturalitat i busques ser la teva millor versió, és un problema. Això no pot ser. D'avui per demà no podem posar de tot, perquè al final és realment com recautxotar-te, no? Si tu, en canvi, comences d'una forma progressiva, en la que vas fent més que medicina estètica per voluminitzar, el que vas fent és un manteniment, una medicina preventiva, que és com a mi m'agrada plantejar-la, el que fas és alentir el temps. Aquella petita arruga dificultaràs que es marqui més, a més la marquis, més definitiva serà, i tot això ajuda a que el teu envelliment t'acompanyi d'una forma més acorda com tu et sents, perquè al final quan tu fas és perquè et sents més jove del que el teu DNI posa. En relació amb el que estàvem comentant, pandèmia, ens tapa la part del nas, de la boca, sí, ens queden al descobert els ulls. Això ha fet que majoritàriament les operacions siguin de la part de les parpelles, de la zona dels ulls, o també hi ha qui... Com que justament anem tapats, pensa, doncs, mira, m'operaré els llavis, sí, i a partir d'aquí doncs, em poso, sí, no sé, tot el que es posen en els llavis, sí, i així ningú ho veu, perquè com que vaig amb la mascareta... Exacte. Hi ha les dues versions. Hi ha la pacient, que ja és una pacient usuària, que ja sap el que passa, que es pot inflamar, que et pot sortir algun blavet, que està augmentant, o més que augmentant, que ja no està condicionada pel moment en què s'ho ha de fer, perquè no ha de buscar que si li passa a algú li surt un blavet, no la vegi ningú, i està la persona, el nou usuari, en el que, ostres, jo no m'havia adonat mai que tinc la mirada envellida, on veig moltes arrugues, i a més ara estic tot el dia fent videoconferències o selfies o el que sigui, que realment jo això no n'era conscient que ho tenia. I et venen consultant primàriament per això. Augmentar, què ha augmentat? Realment ha augmentat tot. Ha augmentat la cirurgia de mirada, ha augmentat els tractaments de llavis i de manteniment, ja sigui per la societat, per la mascareta, i perquè ara mateix la gent pot fer-ho i es pot quedar a casa i té una excusa. Estic confinada que no em ve de gust trobar-me amb ningú. I potser és perquè s'ha operat o perquè més pot teletreballar i això implica que teletreballant sense desplaçar-se i sense haver de fer esforços pot operar-se i ningú se n'adona
I potser hem de fer un replantejament de tot, no? Potser abans la gent no superava no només de cirurgia plàstica, sinó d'un genoll, perquè s'havia d'agafar baixes molt llargues i ara estan treballant i estan fent la feina des de casa. Quan jo li preguntava abans, doctora, fins a quin punt la gent, doncs això passa, que s'enganxen i que cada vegada doncs, se superen sí. més, no? Clar, si per exemple es fan uns retocs a la zona dels ulls perquè es veuen unes arrugues, sí. fruit de l'edat de les persones, del pas dels anys, i a la part dels ulls es rejuveneix a 10 anys enrere, però la resta de la cara no, no hi ha una mena de desequilibri? O és que si es fan els ulls, aleshores s'ha de fer alguna part de la cara per equilibrar tot el que és l'estirament de la pell? Tot el que és medicina estètica, cirurgia plàstica, si fem una discronia en el que és una zona amb l'altra, està mal feta. Llavors, o bé es planteja el pacient tal qual, o bé es fa una millora global, o bé s'ha de millorar d'una forma més uniforme. No podem fer uns ulls superoberts i superplanxats quan tenim arrugues o un envelliment en altres parts. Podem fer una mirada més expressiva o més oberta o més harmonitzada si a més afegim altres coses. O sigui, les dues coses són opcions. Amb això de, en cirurgia plàstica i medicina estètica, realment no és com un apendicitis. No hi ha només una manera d'actuar, sinó que la part o l'opinió del pacient és probablement la més important. No, això no vol dir que el pacient et digui fes-me això i li facis, perquè també pot estar contraindicat o ser una bajanada. Suposo que la tecnologia també a vostès els ha ajudat molt, en el sentit que els pacients abans d'operar-se volen saber com quedaran i potser a través de la imatge es pot explicar al pacient, mira, doncs quedaràs rejuvenit aquests anys i quedaràs així. I acaben quedant així com mostra la imatge? La imatge és un suport i els pacients saben perfectament que és un suport. De fet, ajuda més veure doncs, aquella possible imatge i algun pacient semblant amb ells, perquè realment vegi, sobretot hi ha molta gent que el que té li fa més respecte és precisament que no siguin ells. No? Doncs veure una persona que s'assembla a tu i que després de fer-se la cirurgia realment el que he vist és una millor versió d'aquella persona, però no un canvi de persona, doncs, realment ajuda molt i és una cosa que realment el pacient valora positivament. I ja per acabar, què ha canviat en la cirurgia plàstica estètica en els últims anys? No sé, a nivell, per exemple, de perfils de clients. Ve cada vegada gent més jove, no? Més gent més gran, més homes? Cada vegada ve més home. Hi ha un 17% d'augment estadísticament quantificat del sexe masculí en les consultes i s'ha ampliat molt l'espectre de pacient tractat. Abans el grup de tractament principal, sobretot en rejuveniment, era a partir dels 45 i cada vegada comença més jove, sobretot per aquesta medicina preventiva, que cada vegada s'és més conscient que fent poca cosa des d'abans aconsegueixes uns resultats molt més naturals després i al final tothom busca naturalitat. Bé, no tothom, però molta gent busca naturalitat. Sí. Doncs, doctora Ruiz, un plaer que ens hagi acompanyat avui al Tot es Mou. Recordem que Mireia Ruiz és la directora de cirurgia plàstica de l'Hospital Quirón Salut i que, a més, segons la revista Forbes, i enhorabona, és una de les 5 millors doctores de cirurgia plàstica d'Espanya. Que vagi molt bé, moltes gràcies.